Va, Marc, a veure, llepa-la, llepa-la. Què serà això? Què és això? Què és? Què és això? Faig cafè. Per fer cafè, no! He de fer suc de llimona. De taronja o de llimona? Avui farem suc de llimona. Perquè aquest s'ha d'endollar la corrent. Per què? Mira què diu la Carla. Hem de tapar les orelles. A veure... Aquestes llimones tan grosses. A veure si fa soroll. Escoltem. Una mica de soroll, eh? Aquest s'ha acabat, aquest ja ho pots posar a les escombraries. Aquest també, mira. Les escombraries. El desenvolupem. Ja està, ja ens ha sortit. Sí, ara el que tingui el cul al terra li aniré a ensenyar. Mira què ens ha sortit. No, és suc de llimona. Veus, és el suc de llimona. Te'l veuries tot? Home, és molt àcid, per veure'l tot. Si el bevem tot, potser sí, No, no tens el cul al terra, tu tampoc tens el cul al terra. No es deu bé la Drullana. Sí. Què? Prova-ho. Va, prova'l. No passa res, Júlia. Prova'l. No el vols provar? Una miqueta. Només amb la punta de la llengua. No? Només amb la punta de la llengua. Oh, no estem ben asseguts? No, és de la Carla aquesta. Ara, tu no en tens, vida? Ara en buscarem una. I tant, la llimona. I saps què? Que la llimona no us constipareu amb la llimona. Per la panxa. Agafa'n una mica, prova'l. No hem vist res, No, fem veure què. Una mica, prova. No t'agrada? A veure el Marc. A tu tampoc t'agrada? A l'Àlvaro? Teu. Què? I el Roger? Prova. Espera't, no, que ara farem una altra cosa. Que estava molt àcid. Mira, ara provarem una altra cosa, doncs. No ho hem trobat molt àcid. Una mica d'aigua. Una mica d'aigua hi he posat. I mira què hi posarem també. Hi posarem una mica de sucre. No. Posarem sucre. Remenarem. I a veure si ara amb sucre us agradarà més.
remenem. He posat llimona, aigua i sucre. A veure si ara és més bo. A veure si ara és més bo. No, mira, el Bernat, com que no sé on ve, no els hi podré donar. No mira com els indis. Què? És més bo ara? No mira com els indis. Com els indis, molt bé. A veure si ara és més bo. És més bo ara? Mira, provarem ara. La Júlia ho vol provar? Júlia, anem a provar. No vols provar? Què? A veure si ara et fas la mateixa cara que abans o no. Ara no pica tant, que no? T'ha agradat més ara? Molt bé. A mi m'agrada. Ara m'agrada més. Vull més. Ara us en donaré més perquè n'hi ha més.